El Museu de Granollers ja acull totes les constitucions catalanes que hi ha hagut des de l'any 1481 fins a l'any 1706, i són des de la primera fins a la última, que ja va quedar anul·lada pel decret de nova planta del rei Felip V. La inauguració de la mostra ha comptat amb l'alcalde de Granollers i el degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, propietari d'aquest fons antic que es manté a la biblioteca del col·legi, considerada una de les més importants de l'àmbit jurídic a nivell europeu. D'aquestes constitucions en va sorgir l'essència del dret català. Les constitucions catalanes són les primeres lleis que es fan des, diguem, d'un parlament, d'alguna manera, perquè no era el rei qui imposava, sinó que es feia. Per això es diu moltes vegades que el primer parlament d'Europa que va existir va ser a Catalunya, tota vegada que eren els estaments el que hi havia, els que decidien, juntament amb el rei, quines lleis fer o no. Aquesta és la primera constitució catalana, datada de l'any 1481, i a partir d'aquí es desgranen la resta d'obres, fins a un total de 29. L'actual procés polític català posa ara d'actualitat tot aquest llegat històric. Doncs ens semblava que molt oportú que els ciutadans de Granollers poguessin veure directament aquestes lleis que els advocats, evidentment, com a paradigma de la defensa de la llei, doncs treballem cada dia. I ens semblava que era un acte cultural molt important, no només pel col·legi, pels nostres col·legis, sinó també la possibilitat de que els ciutadans del Vallès Oriental doncs poguessin apropar al Museu de Granollers i veure una exposició que crec que és absolutament preciosa. L'exposició es pot veure al soterrani del Museu de Granollers.